de l'Escola Sant Joan Baptista. En el barri de la Barceloneta, a la ciutat de Barcelona, avui farem un experiment i es diu el mit de les llenties. Material que necessitem: aigua, aigua amb gas, dos gots i unes quantes llenties. Posem l'aigua al got i fiquem les llenties a l'aigua. Veiem com s'enfonsen i es queden a fons. Això passa perquè les llenties tenen més densitat que l'aigua i per tant es necessita tenir més densitat que l'aigua. Ara fiquem una miqueta de gasosa en la gota i també una miqueta de llenties. Es forma una bombolla al voltant de la llentia i la llentia ara està al voltant de la bombolla, puja fins a la superfície de l'aigua amb gas. Això passa perquè a la gasosa hi ha bombolles, ja que hi ha un gas dissolt que es diu diòxid de carboni. Quan la llentia està dins de la bombolla, la densitat és més baixa que l'aigua amb gas i per això puja a la superfície. Allà explotarà la bombolla i la llentia s'enfonsarà, perquè la densitat de la llentia tornarà a ser més gran que la densitat de l'aigua amb gas. Aquest pai de puja i baixa és un canyòxid diòxid de carboni. Us imagineu una piscina plena de gasosa? Què passaria amb les nedadores asincronitzades? Pujarien en la bombolla? Baixarien per aquí? Potser la bombolla? Si vols, t'ho provem!